Llegirem el manifest que es llegeix... Sí, va. Llegirem el manifest que aquest any se llegeix en tots els països catalans, que és el manifest de, que s'ha fet des d'Òmnium. La flama ens indica el camí. El camí serpenteja i ens enfila pel coster inclinat de la muntanya. Puc seguir perfectament el seu recorregut perquè el vent mou amb energia les banderes dels nombrosos grups excursionistes que porten camí cap al cim. Els que són molt amunt semblen només petites tasques de colors vius, que destaquen enmig de la grisa de la pedra. Si fixo la vista en els excursionistes que tinc a la mesa a la vora, veig perfectament que aquella no és una excursió qualsevol. Moltes de les motxilles porten lligades un petit feix de llenya. On van? Retrocedeixo unes hores i em situo al vespre anterior. Les nombroses clarianes del bosc que envolta el refugi són un bullici de gent que xerra, canta i dansa en rotllanes mentre es vigilen el foc i les ullades que desprenen l'olor boníssima. L'aplec dels feixos reuneix gent de dos costats de la frontera estatal, tot i que predominen, com és lògic, els habitants dels pobles al voltant de la muntanya. L'ambient és de molta germanor, és fàcil incorporar-se a qualsevol rotllana i de seguida tens a la mà un got mig ple i et trobes tastant una mica d'ullada o cantant i agafant per les espatlles dos desconeguts. Les converses flueixen, tot i que els que venen del sud, això ens sobra. En sobte, som majoritàriament en francès. Sí, és clar, som a la falda del Canigó, al voltant del refugi dels Cortadets. I falten pocs dies per Sant Joan. Torno al camí i les sensacions de llibertat, de pau i de serenitat que sento sempre sóc a la muntanya. Si amb els meus companys també pugem a algun feix de llenya, a la motxilla, i per tant la flama del Canigó també s'alimenta de la fusta portada des del Baix Camp, des de la vila de la Forja. El camí, sense dificultat però costerut, ens porta fins al cim de l'emblemàtica muntanya. Hi ha excursionistes per tot arreu. Uns acaben d'arribar, altres s'inicien el camí de baixada, molts altres estan escampats, descansant i completant el fabulós paisatge que s'obre davant dels seus ulls. I presidint la trobada, la creu, la gran creu metàl·lica del cim, que aquí és protagonista i que pràcticament no la podem tocar. De les diverses vegades que hem anat al massís del Canigó, aquesta va ser la més especial, la més diferent, la conservo més record viu, que vam ser part del petit miracle de la flama del Canigó. És capaç de baixar de nou de la muntanya i escampar-se d'arreu del país. Gràcies a la unió de persones que demana anònim i voluntàriament aconsegueix que de festes mantingui i es divulgui. Això només és possible si l'any rere any es persisteix malgrat les dificultats. Ja està. Això que no va, això, No va, no va. Grava, és per gravar d'una altra persona. Gravar. Està gravant. Estàs molt bé. Aquest és la flama, que ve directe del Canigó. Que tingueu present a l'Ajuntament, per vosaltres. Present a l'Ajuntament? Sí, perfecte. Sí, per vosaltres, per l'Ajuntament. Doncs aplaudiments, sí, no? Que bon ser. Esperem que aquest acte es pugui fer cada any i puguem repetir que tingueu la flama al Canigó presidint l'Ajuntament de la Casa de la Vila, que és la casa de tots. Que ens il·lumini. Bé, moltes gràcies. Aquest és el primer any en què l'Ajuntament rep la flama del Canigó. Tarda, Sant Joan, sol, un bon dia. Tots els municipis de Catalunya avui estan fent quelcom semblant al que fem nosaltres avui aquí. Rebre la flama del Canigó d'una manera, d'una altra, a les places, als carrers, però en definitiva rebre allò que és un senyal i un símbol del que és el país i de la nostra història. Avui, al vespre, les fogueres s'encendran i en aquestes fogueres es cremaran també totes aquelles coses que no volem, però que també desitgem que arribin ben altes per aconseguir els nostres anhels. Per això, la nit de Sant Joan, la nit més llarga de l'any, és una nit d'esperances, una nit d'oportunitats, una nit que els catalans la fem sempre molt nostra, perquè, sens dubte, la nit de Sant Joan és l'inici de tot allò que ens ve de la resta de l'any i també una part important d'allò del sentiment del nostre país. Per això, nit de Sant Joan, la flama del Canigó, aquesta flama que abans deia el president d'Òmnium, que ve de les muntanyes, dels cims, i que puja als cims i va a les muntanyes. Aquest és el gran tresor del nostre poble, el cim. Per arribar a aquest cim, la flama ha de continuar viva. Per tant, d'un a l'altre,
de l'altre a l'un, de pas a pas, de persona a persona, cada català la flama ben endins, ben a fort, ben forta, per fer-la brillar, per aconseguir arribar a allò que és el nostre cim, el nostre anhel, com a poble i com a país. Moltes gràcies. Gràcies. Bona rebella a tothom i bon Sant Joan. Si hi ha algun feliç Joan o Joana, felicitats.